Vinga, embolica que fa fort, que comencem un nou zipi-zàping amb el gran Manel Ferrer. Molt bones, Manel. Molt bé, encantadíssim d'estar aquí de nou. Amb la Sabina Pedrós. Bona, Sabina. Aquí estem, un dimecres. Enric Bayón. Què tal, com esteu? Molt bé, jo molt bé, jo molt bé. Tots bé, i torna el nostre coach, Sergi Ríos, que ens ha d'aconsellar perquè la tornada al col·le, Manel, sigui una mica més digerible. Sí, que està tothom molt nerviós amb la tornada al col·le i, com sempre, el Sergi Ríos coach ens ajudaràs, oi que sí, a entendre aquesta tornada amb molta més calma. Senyores i senyors, bona tarda. Bona tarda. Un plaer tornar a estar amb vosaltres. Els aconsellarem com mai, els hi prometo. Gràcies, Sergi, com sempre, amb les seves cançons, amb el seu mètode de coach, que ja es va fer famós al programa El Xiringuito i que ara hem rescatat aquí el zipi-zàping, aquest programa patrocinat per FIAC Assegurances. A FIAC Assegurances continuem treballant per a tu, amb solucions per protegir el que més t'estimes. Casa teva, el teu cotxe, la teva empresa i el que és més important, la salut i el futur de la teva família amb assegurances mèdiques de vida i d'estalvi. FIAC Assegurances. Ara més que mai, amb tu. Ens anem als Estats Units. Un home es volia fer una foto, però, esclar, a vegades als taurons no els hi agraden els telèfons mòbils. Y vea usted, un tiburón ballena por poco se traga a un joven como si fuera literalmente Moby Dick. El hombre estaba posando para una foto cuando el animal trató de tragárselo. Ahí usted puede ver los momentos de angustia y hasta de risa nerviosa que se apoderó del buzo y de las personas que también estaban en el bote. Después de algunos segundos de desconcierto, las personas le empezaron a tirar pescados al tiburón, que finalmente dejó tranquilo al hombre para luego perderse en las profundidades. Yo personalmente he nadado con tiburones ballena. Y aunque no hacen nada los humanos, bueno, porque ellos solo comen plancton, solo con ver un tamaño de ese impacta, porque ellos pueden llegar a medir hasta 14 metros. És clar, el problema no és que et mengi, és que, com deia ella, com el rotllo Pinocho, que se t'empassi. És que se't se voler. Tu no ho saps si menja plàncton o no. Tu no li estàs mirant el menú diari. Tu el que veus és una boca així de gran i dius, me voy pa dentro. Però aquesta boca xucla i xucla i xucla tot el que tingui davant. És a dir, no és que tingui gana de menjar-se la persona, però la persona fa blup per a dentro, como Gepetto. Pinocho, estàs aquí. A mi el que em sorprèn és que aquest senyor li estigui mossegant el cul una balena i s'estigui pixant del riure. Una cosa que a mi el cap m'explota veient aquest senyor pixant-se del riure, amb les ulleres aquí, el pringat, o sigui, una cosa que jo no ho entenc, no ho entenc. Passem de balenes a gossos. Ens anem ara a Califòrnia perquè aquest gos sap fer vídeos i, a més, és per causes benèfiques. Y en cuatro patas, así se mueve una campaña en línea que busca recaudar fondos para un hospital infantil en Los Ángeles, Estados Unidos. Su gran impulsor es Benji, este Bern Doodle de 4 años y 32 kilos, una celebridad en las redes sociales y perro de terapia que con videos virales espera recaudar dinero y, por supuesto, sonrisas. ¿Els animals a les xarxes socials, Sabina? Tu ens vas dir que el teu gos té xarxa pròpia, no? Sí, clar, és que havia demanda d'Instagram pel Flash i li vaig haver de fer, sí. Ara farem també obres benèfiques, també m'ha agradat això. Normalment compartim coses de gosseres i així, però ara ens implicarem una mica més, que està molt bé, això. Jo tinc una mica el Pirata del Bierzo, dels vins del Mazcara Mahara, que té una web que es diu Milka Mahara, que és del seu gos, la seva gossa, i té, però moltíssims seguidors, té més seguidors que ell. Jo, de fet, us dic un secret meu. Jo, per les nits, que de vegades no em puc dormir, començo a mirar Instagram i quan ja estic fart de veure tots els amics i tal que pengen tonteries, vas a la lupa de buscar i et surten, si poses animalets o alguna cosa, et surten National Geographic, coses d'aquestes, i comences a veure vídeos impressionants de tot el món, i és molt guapo, i us ho recomano perquè pots estar 2 hores. De fet, Albert, jo haig de confessar una cosa també, jo tinc un perfil d'un gos que tenia, que ja va morir el meu gos de vell, lògicament, però no he tancat aquell compte perquè ja el vaig crear en el seu moment perquè em va bé per espiar la resta de gent i que no surti el meu nom. És a dir, per mirar els stories d'altra gent que no surti, Manel Ferrer ha vist els stories, però faig servir l'Instagram del meu gos. Se'ls estima molt i els acabes d'agafar molt de carinyo. És veritat, som com un mes a la família, però va bé tenir un segon compte per espiar. Està molt bé, està molt bé. Seguim als Estats Units perquè un jugador de futbol es va convertir en un heroi improvisat. Es queda enganxat fent ràpel. Hòstia, ui, quin mal. I qui rescatarà d'aquest drama aquesta persona és un exjugador de futbol. Però tu imagina't com s'havia quedat, eh? Però tot el cabell, té enganxat. Enganxada pel cabell, eh? Penseu que el seu propi pes
l'està empenyent cap a baix, eh? Clar, o sigui que s'ha aguantat amb els cabells, que si no es cau a baix, eh? Sí, sí. Si no es cau a baix. En fi, parlàvem de gossets i això els encanta, el Tudoc. Això és carn de guaiú, eh? Carn de guaiú. Tenen trossets de poma, tenen cereals, el Tudoc. Això és molt fàcil de preparar, ja ho heu vist en alguns vídeos, eh? Es posa en un platet amb una miqueta d'aigua, es deixa reposar 15 minuts i us asseguro que ho devoren. Per què no? S'ho mereixen, no? Ells mereixen. Tenim porc, tenim pavó, tenim carn de guaiú, totes les varietats amb el Tudoc. Directament ho podeu demanar a la pàgina web. I després del Tudoc, Manel, avui ens toca... Què ens toca avui? Doncs el youtuber del dia. El youtuber del dia, i avui tenim curiositats con Mike, que atenció, té 5 milions de subscriptors a YouTube, que és una passada. 5 milions, que ho diem com si fos... És brutal, o sigui, és brutal. Audiències d'Eurovisió, et diria gairebé, o sigui que ho peta. I en aquest cas, prova diferents Lip Hakes Live. Què és això? Què és això? Què és això? Ho he hagut de buscar perquè jo tampoc ho sabia. Ah, tampoc ho sé. Doncs són petits trucos caseros que et fan la vida una mica més fàcil. Ara s'ho entès. Ah, life hacks. Doncs això, el que fa aquest senyor és provar coses a casa seva per veure si realment funcionen, per tenir una vida molt més acomodada, molt més fàcil amb aquests truquillos caseros. Això que la gent diu, prova això. Sí, clar, allò el demostra. A les receptes aquelles que et surten ràpides a Instagram, que s'ha repetit, doncs mira, ahir li surten i forcen bé. La primera, aquí aconsegueix un subratllador de color groc que l'aconsegueix borrar amb suc de llimona. Mira. A veure. Estos son documentos casi secretos. Seguro que alguna vez habéis subrayado algo, como por ejemplo esto, y habéis dicho, ¡ay no, me he confundido! No es esto lo que quería subrayar, quería subrayar esto otro, o lo que fuese. ¿Cómo lo soluciono? ¿Cómo lo borro? Pues hay un pequeño truco para borrar la tinta del subrayador amarillo, y es utilizando, vamos a ver qué tengo por aquí, limones. Podemos utilizar para borrar con gran precisión un hisopo o bastoncillo de algodón, uno, como este, y lo vamos a untar en el limón, así. Y a continuación vamos a borrar el subrayador pasándolo por encima. Atentos. Atentos, a ver si funciona, ¿eh? Vamos allá, vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. ¡Oh! ¡Funciona! ¡Es mágico! ¿Pero cómo puede ser esto? ¡Atentos! ¡Lo ha borrado, pero perfectamente! ¡Mira cómo lo borra! ¿Por qué sucede esto? Pues resulta que los subrayadores amarillos tienen ese color gracias a una sustancia, a un colorante llamado piranina. Y esa sustancia, llamada piranina, es sensible al pH. Es decir, si está en contacto con algo ácido, como el ácido cítrico del limón, entonces se vuelve incolora. Y cuando está en un ambiente básico, como es el papel, tiene ese color de ese amarillo intenso. Això és espectacular, la piranina, ni idea que era la piranina. Per als que sou pares, el que heu de retornar els llibres, ara molta gent ha de retornar els llibres que estan tots subratllats, doncs amb la piranina aquesta, taca-taca-taca, i aneu borrant tot el subratllat dels fills. I amb un isòtop petitet, no com els dels PCRs. No, ui, no com els dels PCRs. Ai, allò que t'ho fiquen fins al cervell. A mi me la van fer, durant aquest estiu em van fer la prova, i jo plorant a l'ambulatori, però plorant vol dir plorant. De dolor al nas, oi? Pels dos forats al nas i després per la boca, perquè van fer tres extraccions diferents. Però per la boca a mi no em fa tanta angúnia. Per la boca em va ser la menys. Però pel nas, jo no l'he passat al PCR perquè vaig tornar negatiu de la sanguínia. Però em fa una por. El PCR em fa una por que em posin allò pel nas. Oh, i jo estava plorant. Sort que l'infermera guapo, almenys, i era per una cosa dignitat, que era com no ploris, Manel, que t'està veient aquest senyor. Però em fa tan mal, de veritat. No és mal, és més la sensació de notar com el pal, és a dir, que et passa com ja ha passat el final del nas. Clar, clar, t'està entrant gairebé al cervell. És fatal. Calla, calla, calla. I espera, espera, perquè jo, per exemple, de la meva època d'entrega de boxa i tal. Llavors, imagina't, igual el pal ha de fer així. No, per favor, canviem de tema. Seguim, seguim amb el Mike. Més coses, més coses. Mira, t'agrada el ketchup, Albert? Sí, molt. Ketchup, sisplau. O sigui, que ningú més torni a dir ketchup a prop meu. Ketchup. Qui és qui diu ketchup al seu restaurant? Em posa nerviós. El ketchup. Ketchup. És ketchup. Ketchup. A Estats Units és ketchup. Ketchup. Ja, però aquí no podem dir ni ketchup ni històries rares. Bueno, què ha aconseguit fer en aquest cas, Mike? Doncs una manguera que dispara ketchup, una cosa molt útil, no? Per tenir sempre a casa, mira. Vamos a por el siguiente truco con comida, food hack o life hack o lo que sea, o tomate ketchup hacks, porque esto va a ser impresionante. Aquí tenemos a una chica con un bote de ketchup y le está echando muchísimo bicarbonato. A continuación, ¿qué va a hacer? ¿Qué va a hacer? Vamos a ver, le sigue echando bicarbonato, bicarbonato por kilos. Lo cierra, lo agita y ¿qué va a pasar? ¿Qué va a pasar? Sigue agitando y ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Estamos aquí impacientes por ver qué hace lo de esta. ¡Madre mía! ¿Pero qué ha sido eso? ¿Habéis visto el chorro que ha salido de ahí? Si parecía una manguera a toda presión. ¡Ay! ¿Será verdad o no será verdad? ¿Queréis que lo probemos?
¡Vamos a probarlo! Y ahora... ¡Bien cerrado, eh! ¡Con fuerza! ¡Bien cerrado! ¡Y mirad, mirad cómo está, eh! ¿Veis? Por ahí el bicarbonato, ¿lo veis? El ketchup, bicarbonato... ¡Empezamos a agitar! ¡Vamos allá! ¡Vamos! ¡Oh! ¡Oh! ¡Dios mío! ¿Qué ha sido eso? ¡Madre mía, el laboratorio! ¡Madre mía, que esto sigue saliendo! ¡Oh! Si es que no me ha dado tiempo ni de reaccionar. ¡Madre mía! ¡Oh! ¿Habéis visto cómo está todo? ¡Es impresionante! Me encanta, ¿eh? Podía esperar, podía esperar, ¿no? Que surtiese un poco, caiga para la cara y digo, me enfoca el mente. Pero le ha anat a la cara, li ha omplert tot. Curiositat és com Mike, és molt interessant aquest YouTube. Totalment, totalment, eh? Quina explosió, no havia vist mai una cosa igual, una cosa... Marrano. El nostre coach lluita algú, jo, que ha sigut ella. El nostre coach al·lucina, diu, escolta'm, jo a mi això no m'ho feu fer, eh? Tu has vist alguna cosa tan espectacular com aquesta, Sergi? Els teus ulls. Oh! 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 Molt bé, que bonic, això! Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, m'encanten els col·laboradors perquè el dilluns va venir... Ahir va venir la Vero, va dir que estava tarat, ara que li agraden els meus ulls... Bueno, són coses que m'han animat. No, la Vero no va dir que estiguessis tarat, va dir que tot ho relacionaves amb el sexe. I va dir pobret, pobret. Pobret, sí, pobret, en plan... És igual, no importa. Vaig canviant perquè abans l'Elisa m'ha ensenyat una cosa així en format tal i qual i jo veia una ampolla, també dic, ah, doncs mira, m'estic reformant. Em va bé, m'agrada. Una última cosa... El psicoanàlisi d'ahir última cosa, en aquest cas, un ou que és totalment indestructible. Mira. Este primer experimento lo podéis hacer en casa. Sin embargo, esperad a que os cuente exactamente cómo se hace. Tomamos un huevo y si no queréis manchar nada en casa, coged también un poquito de plástico y envolved el huevo dentro del plástico. Así. De esa manera, si el huevo se llega a romper, no mancharéis nada, ¿vale? Yo lo voy a hacer directamente, aunque se manche. La idea es la siguiente. Tomamos el huevo. Y os tenéis que fijar bien en la forma que tiene el huevo, que ya la sabéis, pero atentos a lo que os cuento, ¿eh? Tiene un extremo y otro. Tenéis que colocar ambos extremos tocando una palma de la mano y la otra, y a continuación entrelazamos los dedos así. ¿Veis? Ahora, se supone que si apretamos, insisto, haciendo la fuerza en este punto y en este, no aquí, ni aquí, ni aquí, ni aquí, no en los laterales, sino en los extremos. Entonces, aplicando toda la fuerza que podamos, se supone que este huevo no se va a romper. 3, 2, 1... Estoy haciendo muchísimas fuerzas, ¿eh? El huevo no se rompe. ¡Oh! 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 ¡Increíble! ¡No se rompe! Este huevo es indestructible, madre mía. Pero... algunos pensarán, ¿seguro que este huevo tiene trampa? Pues no, directamente os muestro cómo este huevo es un huevo normal y corriente. Ahí lo tenéis. Els extrems, per pura física... Fas la pressió. Precisament, jo així és com jo trenco les anous. Jo sempre faig així. Però perquè tenen com... La sobra així i és molt, molt fàcil. Sí, no fa falta que facis molta força, perquè és tot el contrari. Tu apretes i llavors... Però a mi el que em sembla més curiós és que facis la mateixa força pels seus cantons. Això és el que veig més difícil, que a ell li surt bé, però jo no sé ben bé si a l'hora de veritat ho provarem un dia. I els mosquits, com els agafàveu abans de tenir les samarretes? Què fèieu? Ui, era així, així, no? Era una cosa així com... Així, i que havia agafat així un insult, eh? Els dius, no sé què, no sé quantos. És l'animal més insultat, el mosquit. Jo vaig descobrir que és una... en què rotllo abella, és a dir, que si a l'abella la trepitges encara que mori pobreta, et pica, no? Sí, sí, et rebosa. El mosquit, si fas així, a mi m'han arribat a picar també. Sí, a la mà, igual, sí, sí, treu la punta i... Les samarretes antimosquits. Tu portes una blava... Jo també, en verd, avui. En verd, jo porto una sota negra, són boniques de totes les talles. Amb aquestes samarretes, camisetes antimosquitos d'Sting By, no et pica cap mosquit, però cap paparra, cap animal. I ara pel col·le tenim els cuaters molt importants, a la tornada del col·le, els cuaters antipolls. Això és el millor invent del segle. Bueno, escolta, els que som pares, nosaltres patim els polls cada temporada, sí o sí. O sigui, hi hagi o no hi hagi Covid, hi hagi o no hi hagi pluja, sempre hi ha polls a les classes de tot el món, d'arreu del món. Com comprem això, el cuater antipolls? I ara, doncs mira, camisetesantimosquitos.com. I a més tens una oferta, no només en samarretes, sinó que també amb antipolls, segur que també, sempre tenen ofertes establertes. I és 100% garantit, 100% garantit. Adiós a los piojos. Molt bé. És Sting by i piojos by, també. I adeu als mosquits i a les picadures de qualsevol insecte amb les samarretes. Camisetesantimosquitos.com. Una meravella, Sting by. I dit això, anem amb la Sabina Padrós. I avui tenim TikTokats de l'Ala. Avui TikTokats. TikTokats de l'Ala. TikTokats de l'Ala.
Sabeu que les cançons de reggaeton tenen unes lletres molt elaborades, no? Sí. Dius, són molt profundes, estan curradíssimes, han estat potser un any per fer aquesta cançó d'aquesta lletra. Tens alguna que t'agradi més que una altra, Sabina? No, a mi m'agrada la de La conocí tampoc... bailando o sí. Bailando me hipnotizó. Jo soc d'aquestes cançons antigues, també, eh? Vull dir, antigues, de fa ja uns 10 anys, de quan comença el reggaeton, fa 10 o 15 anys, ja, potser, perquè ja teniu una data quan tot això. Jo soc de Dire Straits i Police. Mira aquesta. No és reggaeton. No, no és reggaeton. No. M'encanta. Val. Hem de ser grans defensors del reggaeton. Clar, ah, mira, que sí. Ja m'agrada més. Clar que sí, veus? Si mola molt, això. Estava parlant abans del Que tiempo tan feliz. Abans i això ja comença a ser Que tiempo tan feliz, sí, sí, sí. Eh? Sí, sí, sí. No vull dir res, no vull dir res. Si accepta mi baile como perreo o sí, si vaig sí, sí. A veure, el reggaeton és, una, és un gènere que obre moltes portes, per tant, tots accepta. Tu mous una miqueta el cul i ja està. I ja, ja està. Ja, està. Sí, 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 sí. Ja ho fem bé. Doncs anem a veure com aquest nen fa, aquest noi, va? Fa una paròdia de com es creen les lletres de les cançons de reggaeton. Ho fa amb aquesta cançó, que és un hit, disc d'or, de oh. Yandel. Esta se le olvidó. Miss Worldwide. Que los besos más humildes le borraron de la piel el Chanel. Yandel. Yo no reclamo nada. Eso quedó en el ayer. Aquel. Agradecerle a estos ojos que la vieron llorar una vez. DJ Chino. Y ya tú ves. Quizás se le olvidó. Mamita. Decir que me quería esa tarde tan fría de invierno. Sigue comiendo con los ojos. Por prestarle atención a la ropa, la cara y el cuerpo. Que vas a morir por la boca. Quizás se le olvidó. Pot fer una lletra de reggaeton igual, qualsevol cosa. Igual, sí, però és que aquesta és la lletra real de la cançó de Yandel, que sí, sí, és Boig, de La Voz a México, sí, sí, sí. I és Disc d'Or. Però és la lletra real. És la lletra perquè real. Perquè hi ha alguns que inclús diuen la seva la pàgina web a la cançó, o sigui, no sé què han dit, Chino y Nacho, no sé què, .com, i ho diuen, eh? No és per res, no és per res, no és per res, però jo m'estic fixant amb el Sergi sí. I dius que sí, però tu tens tota la pinta de que no tens ni idea de lo que és Yandel, ni el come de te los ojos, no. Ni res d'això, no? Sóc un jove anacrònic desfasat, fora d'onda, però us dic, porto, mantinc des d'ara mateix... Què dius? Quatre converses amb quatre tiktokers, sí. Els que els estic aconsellant... Sí? Perquè van per mal camí. Tiktokers? Sí? Sí? Què en dius? Estàs fent de coach. No, de coach. Hi ha uns límits, hi ha uns límits humans, hi ha uns sí. Límits emocionals carnals. Sí, carai. Mm. Que hem de cerciorar-nos cap a on ens porten. No val, perfecte. M'agrada. Vale. Sí, sí. M'agrada que ho digui el Sergi, sí, perquè hi ha molts tiktokers que estan fora de l'àrea. Estan de mala pinça, sí. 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 Jo avui es porto bromes i... Bueno, així... Sí, avui no es passa, els que porto avui. A vegades sí que també porto algun que es passa, perquè també ens agrada veure. Estic tan content, no sóc gran els meus fills que baila el reggaeton. I ens fan la tele. Era el seu rotllo, eh? Sabina, jo... Escolta, que després per acabar el programa podem fer una altra cançó de reggaeton. Ai, sí, ja, una xula, una xula, vinga. Una vegada t'has estrenat ja m'he d'igual. I això és dimecres, això és dimecres. Sí. Doncs ara s'ha ficat molt de moda el TikTok gravat, com si estessis tu mirant. Sí, jo us ho faig ara. Doncs estic aquí jo gravant la meva conversa, no? La meva rutina diària. Sí. Ai, ara obro i veig que m'estan canviant la lavadora, mireu. Que bo. Casa, no? És una alegria, és real, és real. Fa una setmana que la tinc espatllada i està molt bé, això. Doncs bé, la que us deia, el TikTok, et fiques així i graves la teva rutina diària, fent d'influencer, de l'estil, pues me levanto a las 7 de la mañana, hago ejercicio, no? Pues aquestes coses d'influencer. Però sí. La gràcia és que la persona que ho fa no ho fa realment. I el que està fent és gravar per la càmera trasera les reaccions de la seva família o amics que té davant. Vale, i això ho ha fet, per exemple, la Sandra. Mireu com ho fa. Buenas, paso por aquí porque me estáis preguntando mucho que cuál es mi rutina diaria, ¿vale? Pues nada, yo os cuento. Yo me levanto todos los días sobre las 6:30, 7:15 de la mañana. Y salgo a correr una media horita todos los días, sin desayunar, ¿vale? Me voy que en ayuno. Nada más vengo de correr, lo que hago es que me meto en la piscina, porque como vengo súper sudada, lo primero que hago es meterme en la piscina, me hago unos largos, así como otra media horita, y me pongo a preparar el desayuno, desayunito healthy, que no falte, el desayuno healthy. Pero es que lo más fuerte es que vengo y mi familia está todavía, todo el mundo durmiendo, y le tengo que estar preparando el desayuno a toda mi familia, que son toda una familia de cachalotes, ¿vale?
Y después para comer siempre o pechuguita de pollo a la plancha, pavo a la plancha y brócoli. El brócoli que no falte. Y las ensaladas. Ensalada por la noche no, que me dan gas. ¡Me encanta! Sí, ¡es buenísima, això! Sí, total. Sí, sí, sí. M'encanta. Són les mentides en la red, no? Realment, clar. O sigui, la gent diu que està fent un seguit de coses i tu no ho estàs fent, no? Això hem de fer-ho nosaltres amb les nostres famílies, sí, sí, i vale, portar-ho. Vale, sí, vale, vale. Molt bo, tio. Sí, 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 sí. Jo, els meus fills, ja... La meva dona... Ara et diré el TikTok de la meva dona. Que clar, amb portem 60 seguidors, que es va fer el TikTok en red, ha tingut més de 15.000 reproduccions. Vale. Home, doncs porta més. Amb un ball d'aquests o amb una és cosa d'aquestes. És que la Noé és famosa, la Noé. No, però tenia 60 seguidors. Va dir, bueno, anem a fer-ho, li va dir a la meva filla. Anem a fer no sé què. I em diu, tio, porto 15.000 visualitzacions en un dia i mig. I dic, doncs dius, demà no, demà és el TikTok de l'espectador. Porto TikTok, se m'han enviat els espectadors que ens veuen. Vale. O sigui que dijous vinent, venga, portem a la Noé, que segur que la més espectadora. I ara acabem amb un joc que també s'ha fet viral al TikTok. És un joc una mica peculiar, però jo crec que serà divertit. Després ho fem al plató. Ho esteu entenent, no? Ho esteu entenent. O sigui, sí, nosaltres portem aquí un vas, sí, un got, sí, som vosaltres. Ah, ho farem aquí? Amb un ou, sí, sí, aquí el ficarem. Ai. Llavors, jo crec que el Bayon, per exemple, no, Enric, et pots ficar, sí, o què? Sí, t'atreveixes, sí, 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 sí? Amb el Manel, sí, bueno, faré l'esforç, no? Vinga, que no tenia pensat. Vinga, doncs jo ho vaig a buscar, ja sabeu el que heu de fer. Concentreu-vos, perquè heu d'anar picant al vas, picant, sí, i algun moment un el treu, llavors l'altre ha de picar al costat. Val. Si piques, vale, a l'amunt... Però qui l'ha de treure, Bayon o jo? És igual, indiferent. Val, una de part del got, no? Mentre ho prepara la, vale, Sabina... I l'altre pot, vale, ficar el got un altre cop i picar. Vale, vale. Puc donar un consell, no? Vaig a buscar. Sí? Passo per darrere. Mentre ho va buscar la Sabina Padrós, jo us parlo de Reparar tu deuda, que és important que sabeu que hi ha una empresa, no les imitacions que hi ha por ahí, perquè quan hi ha una bona idea i una empresa especialitzada, surten imitadors i diuen, bueno, si aquests ho fan, ho puc fer jo. No, perquè aquests porten des del principi. Són especialistes, advocats especialistes en la llei de la segona oportunitat. I per això tenen el 100% de casos d'èxit. No han perdut ni un sol cas de gent que té deutes o té préstecs, al 100%. Han guanyat casos de 300.000, fins i tot d'un milió d'euros, de gent que els devia i no els podia tornar. Gent amb 20.000 euros, és igual, cadascú té els seus problemes. Repara tu deuda, 100% de casos d'èxit, si teniu un deute, si teniu un préstec, guanyen els casos perquè hi ha una llei, no és que s'ho inventin ells, la llei de la segona oportunitat que us permet tornar a començar una vida des de zero. 900-871-652 o reparatudeuda.es. Ara sí, la Sabina ja té aquí. Vinga, fica-ho a la Sabina. Em poso aquí o no? Sí, sí, fica't allí. Vinga, jo em poso aquí. Això fica'm això, que ho recollim, total, és un ou. L'ou no m'esclatarà la cara, no? L'ou ni a la nevera, encara està fresquet. Jo m'aparto. Podeu ficar i treure el vas al vostre gust. Vale. Val? Vull dir, jo ara pico, tu treus el vas, jo pico aquí, jo torno a ficar el vas. Ho veig que m'esclata la cara. Vinga, vale, sobretot molt concentrats, eh? Espera, jo em vaig assentar perquè em sembla que sou bastant baixat. Vale, ara ja. Sí, jo no quepo, però bueno, ara sí. Anem a fer així de costat. 3, 2... I el Goki el va traient, el Bayon o jo? Qui vulgui, vale, és que tu tens vale, un lío. Començo jo, vale, i tu un altre, vale? 3, 2, 1, concentració. Vale. Vale? Vinga, va. Vale? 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 Molt bé, no? Molt bé, tenia la meva. Doncs quasi ja ho teníeu, això. I aquí ha acabat l'experimento, no? No l'ha fet, ja està. Hem deixat ara la taula a l'Albert. No, això ho limpiem. Perfecte, perfecte. No, la taula està, com dir-la. I la meva mà no. Una mica... Dóna'm els cabellos. Aquest? Tovalloletes, no? Sí, jo vaig a buscar. Edu Mutante, vés, no us explicarà el teu minyol, va. Mutante, ens explica el minyol, aquí ho recollim tot. Tornem de seguida. Compañeros, ¿qué tal? Oye, una pregunta, ¿vosotros sois de comprar ropa en internet? Yo es que soy como Albert, soy hipocondríaco, soy aprensivo, miedoso, y cuando compro ropa por internet, es que claro, me veo en la necesidad imperiosa de lavarla dos o tres veces, desinfectarla dos o tres veces, quemarla dos o tres veces, y luego ya si eso... ¡Me la pongo! Bueno, por eso mucho, pues, en vez de comprar por internet, pues vamos directamente a una boutique de lujo.
Ya, oiga, pero la ropa igualmente hay que lavarla antes de ponérsela. Que no sabes cuánta gente se ha podido probar ese pantalón antes que tú. Ni cuánta gente, ni quiénes en concreto. Tú imagínate que se lo ha puesto, yo que sé, Quique San Francisco. Bueno, francamente, la verdad que yo soy de los que... Pues bueno, se coge un traje cuando tiene una boda, un evento o algo, lo uso y luego lo devuelvo. Acaban de llamar a la puerta, que creo que me traen un pedido. Voy a ver qué me encuentro. ¡Hasta mañana! ¡Adiós! Boig, després de, ja està la taula neta, eh? Tot net i polidet. El docu del dia, Manel, ara ens posem seriosos. Sí, ens posem seriosos perquè hi ha realitats molt diferents de la que nosaltres vivim. I avui parlarem del síndrome de Diògenes, que com bé sabeu és tota aquella gent doncs, que té un problema que fa que acumuli tot tipus de producte a casa seva i que inclús a vegades han d'intervenir serveis socials per intentar buscar una solució perquè és un problema molt greu. He conegut alguna persona, però és que sí, guarden plàstics, valletes, coses que es troben pel carrer, trencades, sí, no pots ni entrar a casa. Tenia un veí i va ser un problema bastant greu fins que la seva família va intervenir i van aconseguir arreglar la situació. És molt comú en gent gran, sobretot, que viuen soles, perquè el meu veí era un senyor que vivia sol. Perquè se't pot incendiar tot i pot ser un problema perquè acumulen de tot. I perill per la gent gran, perquè pots caure, perquè es viuen tot per tot arreu. I la solidaritat és de cuentos. El protagonista del docu que avui us analitzem té síndrome de Diògenes i us ensenyem algunes parts de casa seva. La primera és la cuina, que de veritat jo no havia vist mai una cosa igual. Tiene 35 años y lleva el último año es cuando ella está acumulando la basura. Le preguntamos a los vecinos que por qué lo hace. Y ella, pues bueno, dice que es una virtud que ella tiene. Una virtud muy fuerte. Y lo que vamos a intentar es ayudarle de todas las maneras posibles. La cocina la tengo yo que no es normal. Cocina, hay muchas. Pero como la mía, ninguna. Amelia, ¿usted vive sola? Sí, más bien sola. Tengo una gata, pero eso ya es muy diferente. El 92% de las personas que tienen síndrome de Diógenes viven solos. Bueno, pero yo... Dic una cosa, a mi aquesta senyora em fa molta pena. Sí, perquè aquesta senyora té clarament un problema mental. No només un síndrome de Diògenes. Ja és un trastorn mental. És un trastorn mental, eh? A gent així amb les que se'ls té que ajudar amb els diners de tots. No tinguin diners, eh? Jo les dues persones que he conegut amb síndrome de Diògenes eren gent amb molts diners. Vull dir, el meu veí que tenia abans jo davant de casa tenia 3 edificis al meu carrer i tenia la casa que li sortien pel balcó. O no sé, portar-la a un especialista. És mental, és mental. És el que anava a dir abans. A mi em fa pena. Amb tantes tonteries que emprem moltes vegades al diner públic, que de vegades dius, quina tonteria, un cartell de no sé què que val 400.000 euros, una estàtua de no sé qui. Això es podria invertir més en problemes de carrer, de gent. Perquè a aquesta senyora què més li passa? Sí, de fet ella ho reconeix. O sigui, ella reconeix realment el problema que té perquè hi ha gent que no ho reconeix, en el seu cas sí que ho reconeixia, que això és una cosa que l'ajuda bastant en aquest sentit. De fet, ha dit que té una gata, però no m'acaba de quedar clar si la gata viu amb ella o no, perquè no ho acaba d'especificar. La cuina ja hem vist com està, l'habitació, imagina. Però és que l'habitació és el doble que la cuina, mira. Los vecinos le han limpiado la casa varias veces. ¿Por qué vuelve usted a acumular? Yo vivo así. Mi casa la tengo yo feísima, ya ves. Aquí duermo yo, mi gata también ha dormido aquí. No, yo mi corchón, este corchón está nuevo. Aquí huele muy fuerte, Amelia. Sí, huele muy fuerte. Es una cosa que no sé, pero yo la aguanto. És un trastorn mental molt preocupant, perquè la gent que he conegut és que no ho pots arribar a entendre i costa molt ajudar-los quan ja arriben a aquest nivell que té aquesta senyora, per exemple. És angoixós, com deia l'Enric Bayones, és també insalubre per la resta de veïns. Totalment. Imagina't a partir d'aquí tot el que pot néixer. I l'olor que deu desprendre, això. Recordo un programa que es feia abans de Canal Català, que el feia l'Aida Nízar, que seria Objectiu Aida, i va anar a casa d'un home que tenia síndrome de Diògenes, que podem portar un dia al vídeo, i era una cosa, un patí que tu des de casa ho veies, o sigui, de la pròpia olor que feia, la reportava
porteres que estaven al programa els donaven nàusea, o sigui, és una olor, imagina't, molt heavy. I el bany com és? Perquè m'imagino el bany. Clar, el bany, és que clar, si la cuina l'heu vist, l'heu també, el bany, que hauria de ser la part més neta, que és on tots ens netegem, doncs mira, així estava. Según algunos estudios, el 6% de la población española podría sufrir síndrome de Diógenes como usted. No creo, porque yo me lavo. Yo me lavo aquí, que mira, esta es entrada y el cuarto baño también. Yo lo tengo con manga por hombro. Y tarbate, y eso es una cosa que nadie puede soportar, nada más que yo. Las personas afectadas con el síndrome de Diógenes tienen una mortandad del 46% en los próximos 5 años. ¿Eso lo quiere decir por cómo está la casa? Usted no se da cuenta que puede enfermar. No puedo enfermar, yo. Porque yo traigo una naturaleza muy fuerte. El otro mundo. El que deia, a mi em fa molta paneta, senyora. Sí, jo crec que se la tindria que ajudar, sincerament, a gent així, perquè és que em trenca el cor. Però és que amb les dades aquestes que donen, gairebé el 50% de la gent que ho pateix acaba morint els següents 5 anys. És a dir, que és gairebé la meitat de les persones, aquest 6% que ho pateixen de la població, acaben morint. És una xifra molt alta. Aquí és un programa on variem molt de registre, no? Parlem de coses serioses. Ara tornem a oferir una curiositat, una cosa que no sabíem fa 30 segons. Això s'encarrega la Sabina Padrós. A veure, si us dic quina forma té una síndria, quina forma té una síndria? Rodona. Rodona. Rodona, rodona. Doncs no, també existeixen síndries quadrades. Voleu saber com les fan? A veure. Doncs mirem el següent vídeo. Síndries quadrades. El secreto para la forma cuadrada de esta deliciosa fruta es colocarla dentro de un contenedor cuadrado hecho con metal y cristal. Solo deben esperar de entre 3 a 4 días para que adopte la forma, y aunque no lo creas, también existen otros diseños como de pirámide, mismos que puedes adquirir por $125. Barata, eh? Barata la síndria perquè tinguis ganes de que sigui quadrada. La pots emmagatzemar, la pots posar a les estanteries, per tant... A partir de quina setmana et van deixar menjar síndria amb el pla 1, 2, 3? A partir de la tercera setmana. A partir de la tercera setmana, sí. Perquè tu no deixes de menjar amb el pla 1, 2, 3, eh? Perds 7 quilos en 3 setmanes, el Manel ho va fer, jo vaig fer-ho... I que no els he recuperat, que és important, que no et donen després l'efecte rebot, sinó que mantens el pes amb el que et quedes. És que no els recuperes. Jo us dono la meva paraula d'honor que funciona, és perquè jo ho he provat, si no, jo no em mullo. És el pla 1, 2, 3 de Clinitec, segueixes menjant, apte per celíacs, diabètics, esportius. En 3 setmanes perds 7 quilos, això és una realitat, hi ha gent que perd més, hi ha gent que perd una miqueta menys, depèn del que necessitis perdre. Jo vaig perdre 6, tu crec que vas perdre 7. Exacte, jo vaig arribar gairebé als 7 quilos, sí. Però igualment, encara que perdis 5, escolta, que són en 3 setmanes, perds tot aquest pes. És que es nota molt, la primera setmana són sobres que a més són molt fàcils de preparar, sabor de pinya. Sabor pinya, la primera setmana es localitza el pes, l'eliminen també les toxines i ja perdem entre 2 i 3 quilos només la primera setmana seguint aquest pla. La segona setmana que seguim menjant ens prenem els sobres de taronja. Exacte, i aquí recuperem ja el ventre pla, seguim eliminant aquestes toxines i ja són 3 quilos més. I la tercera setmana són les càpsules crema greixos, aquí ja perdem entre 2 i 3 quilos, són aquests 7 quilos que us hem promès. És molt fàcil, és 6,50, 51, 52, 53, sense després d'enviament. T'ho envien a casa, et donen el pla, la dieta que has d'anar seguint, perquè has de seguir una dieta durant 3 setmanes, però jo us dic que la tercera setmana menges paella, el dijous. Totalment, sí, el dijous menges paella. Dijous paella, dijous arriba paella. I segueixes perdent pes, eh? I et regalen el pla detox, el lipo, el drena i el bastèrmic. 6,50, 51, 52, 53. Arriba el moment de Sergi Ríos, el nostre coach. Ai, que bé! Tornada al col·le. Hi ha molts pares, molts nens que necessiten consells. Exacte, i això ens ho faràs, com sempre, exemplificant-ho amb una sessió de coach cantant i tot, no, Sergi? Com no podia ser de cap altra manera, Manel, l'únic que avui us demano, sisplau, que penseu una paraula, un substantiu, una idea, sobre el que espereu que sigui aquesta tornada a l'escola. Val, perfecte. Sobre el que esperem que sigui. Us demanaré després una paraula a cadascú. Una paraula. Val. La mantenim, d'acord? D'acord, sí. Hem de repetir alguna cosa que a vegades ens fas repetir? No, de moment no. No descarto. Val. Senyores i senyors. El nostre coach. El nostre coach. Albert, amb el teu permís, seré avui molt emocional. No es tracta de que portis o no el teu fill a l'escola. Es tracta de què li aportes a la seva naturalesa humana. Més enllà d'una nota reflexada en un paper. Quin rol, quin paper jugues tu amb el teu fill? Com encarem, com gestionem, com enfoquem, com ideem aquesta tornada a l'escola? Te lo diré de la siguiente manera. Había en la antigua Grecia dos niños. Digo más, un niño y una niña, llamados Alfa y Omega. Y había un sabio que nunca se equivocaba. Pues dijeron, vamos a hacer una cosa para que se equivoque el sabio por primera vez. Vamos a coger una mariposa en nuestra mano. Vamos a ir a buscar al sabio. Y le diremos, sabio, ¿la mariposa está viva o está muerta? Alfa, vamos a hacer una cosa. Si dice que está viva, ¡clac! Y estará muerta y se equivocará.
Si dice que está muerta, abriremos la mano, Omega, y saldrá volando. Fueron los dos niños a buscar al sabio. Le dijeron, sabio, ¿la mariposa está viva o está muerta? Y el sabio dijo, la respuesta está en vuestra mano. Así vosotros, papás, tenéis la respuesta en vuestra mano. Pero no porque podamos hoy en día tocar, sino a qué dimensión del corazón llegamos. Eso es lo que te digo, porque tenemos unos locos bajitos, que de locos no tienen nada, y la cordura la tienes tú. Y por tanto, quiero que te inspire la siguiente canción, cómo enfocar la vuelta al cole. Adelante, por favor. Albert, con tu permiso. Sí, sí. Piensa en tus hijos y que en el bien superior es su salud. A menudo los hijos se nos parecen y así nos dan la primera satisfacción. Esos que se menean con nuestros gestos y a los que por su bien hay que domesticar. Esos locos bajitos que se incorporan con los ojos abiertos de par en par. Respeto al horario ni a las costumbres. Un hijo le preguntó una vez a un padre, papá, ¿qué me quieres decir? Y el padre le dijo, hijo, ¿ves con cuidado por dónde caminas? Y el hijo le dijo, no, papá, ve con cuidado tú, porque yo sigo tus pasos. Ahora os queda Chaus, os queda Chaus. És un coach espectacular, de debò. Ens encanta Sergi Ríos. Ara que descansi, perquè necessita desconnectar-se, i dona tota l'energia al nostre coach del Zipi-Zapping. I Enric Bayón, ens toca parlar d'estètica ara, després d'aquesta exhibició de coaching. Sí, sí, jo m'he quedat una mica... És un xoc, eh? Si no ho saps, impacta. Perquè a mi la cançó m'agrada molt, eh? Us he de recomanar... I el missatge m'agrada molt. Quan ets pare ja saps que et toca una miqueta. Ja està okay. Però, anem a... Com dius ara? Hem de revifar, no? Agafar energia, no? Bé, doncs vosaltres sabeu que jo... Cada dimecres vinc a parlar una miqueta d'estètica, alguna coseta que després veurem en algun article. I et toca... Quan parles d'estètica, parles de Medestec. I Medestec vol dir diatèrmia. I què vol dir la diatèrmia? Doncs la diatèrmia és molt fàcil. Què és la diatèrmia? La diatèrmia és una cosa molt fàcil. És simplement agafem energia, amb una màquina, evidentment, i aquesta màquina transmet energia en forma de calor, la apliquem a la pell i serveix per dues coses. Una, a nivell estètic, regenera, per exemple, les cèl·lules, la pell, llavors tens aquesta revifada. O sigui, a nivell estètic, no? A nivell estètic, o sigui, estàs molt més guapo, fas estirament, superbo. Jo vull anar ja, sense tenir que operar res, vale? Jo vull anar. Jo també ja, ara mateix. És que podeu anar quan vulgueu, eh? Sí, sí, jo gravarem i ho portarem. Jo us dono el telèfon, feu reserva, fem reserva i anem tots. Podem gravar-ho, no? Sí, clar, clar, clar. Sí, i tant. Volem anar. I allà teniu l'Iñaki, bueno, quan vegis l'Iñaki. Sí, m'agrada l'Iñaki. I l'altra cosa, per què serveix la diatèrmia? Per exemple, per rehabilitar les lesions. O sigui, t'ajuda, però superràpid a recuperar-te. Per tant, fa ombro, genoll, tenim per un costat allò que dèiem l'altre dia, el carticule, i ara la Medestec, posem la diatèrmia i automàticament rehabilita de qualsevol lesió. Per exemple, Marco Asensio, saps qui és Marco Asensio? Sí, l'utilitza, sí. Doncs ha utilitzat per regenerar la seva... per rehabilitar la seva lesió de turmell. I per estètica hi ha moltes famoses que jo he escoltat que parlen de Medestec. I tant. De fet, no sé si tenim un recull d'alguna coseta que us he portat, em sembla que si no, algun recull de premsa, perquè, per exemple, una de les que ha fet servir d'estètica Medestec, doncs aquí la veiem, no? En aquest cas, com es diu? La Cameron Díaz, no? Cameron Díaz és un abans i un després. No fa falta tenir cap tipus d'operació. Bueno, la Cameron Díaz té alguna operació, eh? Té alguna operació. Alguna bastant, eh? Però ella ha reconegut utilitzar Medestec en algunes entrevistes. Exactament. I després tenim alguna més. A veure, quina... Crec que tenim la Meryl Streep, també. Això mateix. L'Alba Carrillo. Meryl Streep, què diríeu? Medestec o operació? En aquest cas,
En aquest cas, la Meryl Streep va fer operació. Operació. Sí? Sí? Té una mica... Pues no. No operada. Ah, jo doncs crec jo, que no. Doncs jo també t'anava a dir que no. Jo perquè... hauria jurat que sí, perquè els ulls i... No, però és que ella, fixa't, ja quan era jove, tenia els pòmuls ja molt marcats. Raó, raó, per tant, ella seria Medestec, no operada. Ten raó, eh? Exactament. Ella utilitza... Exactament. Sí. A veure, Alba Carrillo, operada Vinga, o operada? Això, sí. Què diu? Alba Carrillo. Jo crec que sí. Home, però és la mateixa. És la mateixa. Operada o operada? Doncs, espera. Mira, clar que sí, no, i no semblen la germana. A veure, Amaia Salamanca, Vinga, per exemple. A veure, Amaia Salamanca. Amaia Salamanca, operada o no operada? Què direu? Amaia Salamanca... O jo... és molt guapa, bueno, no ho sé. Salamanca, jo crec per exemple, que no, jo crec que és Medestec. I la Anna Polvorosa, que també surt sí. En aquest article, doncs veieu, per exemple, aquest recull de la revista... Jo crec que aquestes dues no són operades. Jo tampoc. Medestec. Doncs molt bé, doncs molt bé. Les dues han passat per radiatèrmia de Medestec i, en aquest cas, a Carmen Navarro, i doncs les veieu, no? Sembla com si hagin fet algun tipus d'operació i no han passat per Medestec i han tingut aquesta revifada, no? aquesta il·luminació de la cara en la qual doncs, no fa falta passar per doncs ja ho sabeu, per rehabilitar o per no tenir que operar-vos, famoses com aquestes han reconegut passar per Medestec. Podem veure el telèfon i com sí. Contactar? Perquè nosaltres ens enregistrarem. Sí, comença el Manel, si voleu, anem fent la roda, ho anem provant. Sí, sí, aquest és el telèfon, O a Medestec, al 934-577-822. I a més, ho teniu en diferents clíniques i diferents jocs, però també al carrer Muntaner, podeu anar, Muntaner en diagonal, podeu anar els que sou de Barcelona i ho teniu molt més a prop. Però hi ha moltes clíniques. Ho faré encantat, tenen, perquè acabo de descobrir l'Iñaki i Love Me Iñaki. Ah, total. Estava buscant Iñaki al Facebook i és, Iñaki és un gran fitxatge. I és encantador, sí, que a més us recomanarà qualsevol dubte que tingueu. Molt bé, doncs te trucarem aquest telèfon sí. I que ens atenguin, clar. Escolta, que sí. A veure si podem, és que li vaig prometre a Mufi, no ho he avisat a realització, però a veure si podem posar l'últim videoclip del meu fill, de l'Àxel, vale. Que és molt divertit. Sí, xula, sí. Va, posa. És molt divertida la història, no? És molt divertit com el teu fill intenta porgar un arbre, també t'ho diré. Jo li vaig dir, Queda com un pringadet. De Lleida no és, vaig dir. Una casa, bueno. I resulta que t'agrada una noia... Bueno, és una història molt divertida, no, molt xula, que a mi m'agradaria... I si no m'agradés la cançó, si no m'agradés el videoclip, encara que fos el meu fill, no, és molt xula. Jo no el posaria, vale? Jo no el posaria, però si ho poso és perquè crec que realment paga la pena. Jo crec que val la pena. I la lletra de la cançó, la cançó... També alguna petita concessió, que passo moltes hores fent tele. Clar, a mi m'agrada. I tant. I vull que em digueu, després de l'últim m'ho digueu, Jo ja l'he dit, si m'ho digueu, m'ha agradat, Albert. Ja m'ha agradat, la cançó no em mola, però sigueu sincers, perquè jo no... A mi sí m'ha agradat i molt. I jo sé que està fent coses importants, internacionals, i que aviat ens podria donar una alegria. A veure. Bueno, doncs està arribant a primera catalana, tercera, però amb la música... Espero que després se'n recordi a nosaltres i ens vingui a visitar igualment, quan estigui triomfant arreu del món, Primer posado en lectura s'ho faig jo, Vale. Després el posem, que l'estan buscant. Però, Manel, ens has d'explicar coses per estar al dia. Totalment. Un final tràgic, us explico, perquè les Kardashian anuncien després de 14 anys, o sigui, 14 temporades, que s'acaba el seu reality. Això és una cosa que està consternant a moltíssima gent. De fet, ahir vaig estar llegint comentaris a Twitter i la gent està com molt enyorada d'aquest final. Home, jo crec que al final ja arriba un moment que no pots explicar més coses, no? És que era un gran hermano 24 hores de la seva vida. És que si ja les Campos van ser 4 temporades i ja em va semblar llarg i que estava bé, clar, imagina 14 temporades. Però és que les Kardashian tenen... molta història darrere, molt bagatge, i molt pijerío, i molt... I negocis, històries... A mi ho tenen bé, perquè jo he de començar encara per al primer capítol. O sigui, que a mi els hi queden 14 anys, encara jo començaré pel primer. Però ja quan ets jubilèssim, ja haurem acabat la temporada. Mediàticament, Enric, els hi funciona molt, bé, les Kardashian, està clar. S'han posicionat... Sabeu que el paparazzi oficial, el fotògraf oficial de les Kardashian era un paparazzi que els hi feia fotos i al final el van contractar? Sí. Perquè de tantes fotos que feia van dir, aquest negoci... Volem que passi per aquí, per caixa. El van contractar, cobra una pasta i només té doncs, un percentatge de lo que facturava abans. O sigui, el van contractar, imagineu... Per què creieu que les Kardashian desperten tanta expectativa? Perquè tenen una vida... Però és que a mi no m'agrada, no m'enganxa. Jo crec que és perquè tenen una vida tan de luxe que mai tindrem la resta i només ens enganxa per això. O sigui, no per elles, Jo crec que és per la vida de luxe que arrosseguen elles, crec jo, Fan unes coses sorprenents, que la resta d'humans no fem. I van ser capaces de crear aquesta estètica
estètica de dir, doncs ara trec els culs aquests grossos, aquest maquillatge tan exòtic. S'ha pogut utilitzar moltíssim perquè han fet negoci de tot i tenen botigues arreu del món que els funciona superbé. De fet, les Campos, en el seu rellet, hi van anar a una de les botigues a les Kardashian i venen coses que ni t'imaginaries i que ells ho han aconseguit amortitzar i els hi va molt bé. Enric, deixa'm que et pregunti una cosa. Tu, quan estava Neymar aquí, com a paparazzi, l'havies fet fotos, l'havies seguit, sabies una mica els seus moviments i com és, no? Molt. Ho dic perquè és que ara hi ha una cosa molt heavy, ho sabeu, si no us agrada el futbol jo us ho explico, val? Neymar va colpejar, el que diuen en castellà, una colleja a un jugador espanyol que es diu Álvaro, a la Lliga Francesa, perquè segons Neymar aquest jugador li havia dit mono, negro, simio, etcètera, etcètera. Diu Neymar que ell no pot tolerar el racisme, que... I li va sortir un clatallot que li costarà, com a mínim, entre 7 i 9 partits, avui sortiran les sancions. I diu Neymar, perfecte, a mi que em sancionin, però que el VAR llegeixi els llavis d'aquest senyor, i si m'ha dit mono, mico i tal, que també el sancionin a ell. I aquí s'ha dividit el món ara mateix en dos bàndols. Uns que creuen que Neymar s'ho ha inventat per justificar la seva reacció, i altres que diuen, no, el senyor Álvaro ja té precedents, però que també llamó enano a Messi, és un jugador polèmic, tal. Però, clar, és perillós aquest tema, perquè fer un judici paral·lel de racisme a una persona... Quan no tens les proves, l'única prova és creure's a Neymar. I, per altra banda, tu veus capaç, Enric, tu que l'has seguit a un jugador com Neymar, d'inventar-se això? És molt difícil el tema. És que peguis algú perquè sí. Perquè estem parlant de racisme. Jo el que vaig veure, sobretot en el temps que va estar aquí i després, quan ha vingut a Barcelona, perquè ve molt sovint, és que hi ha dos Neymars. Hi ha el Neymar futbolista i el Neymar de fora del camp de futbol. Jo, per el que he vist, hi ha dos Neymars. Per exemple... És un provocador, també, Neymar, no? Per exemple... Es pot haver inventat el tema del racisme? Perquè imagina't que ara Álvaro... És que l'han amenaçat d'anar, aquest jugador. Sí, el jugador... S'ha de lluitar contra el racisme, però quan sigui real, 100%, has d'estar segur que aquesta persona t'ha dit mico. Clar, però a més també amb Neymar, o sigui, no és per defensar-lo tampoc, però sí que és veritat que entren en un entorn de moltíssims diners que mouen moltíssims interessos, sent molt joves i sent molts nens. O sigui, clar que hi ha dos Neymars. Un que està fent una feina d'una persona adulta, amb una responsabilitat, i un altre que és un nen. O sigui, anava amb els seus amics perquè estava sol aquí i llavors té actituds de nen. Jo us diré un exemple. L'últim cop que va estar aquí el Neymar, que tenia un judici, no sé si te'n recordaràs, Albert, que tenia un judici, que el judici començava a les 9, 9 i mitja, el judici contra el Barça, no? 9, 9 i mitja del matí. A les 6:45 sortia de la discoteca. I a les 7:15 jo marxava i jo ja li deia, al meu informador li deia, oye, son las 7:15, me voy a dormir. Del dematí. I el tio va arribar a l'Hotel Arts i se'n va anar amb un avió a entrenar a París. Sense haver dormit. Sense haver dormit. Però què són els tois? Perquè sempre parlem dels tois. Els tois. Els tois. El seu grupet, diguem, d'amics íntims, que ell els va portar a una casa que tenia a la zona molt alta de Barcelona. Però els paga tot els seus amics. Tot pagat. A més, per exemple, és un gran jugador de pòquer. I llavors sempre va amb ells, sempre tots juguen, ell ho paga tot, festes ho paga tot, quan surten a jugar a alguna cosa, ho paga tot, i viuen tots a la mateixa casa. Sí, són un grup de palmeros, realment. Són gent que estan recolzant això, perquè va arribar sol i els estaven acompanyant, però són gent que li donen la raó amb tot. Però el perfil brasiler, no tots, però el perfil brasiler que ha passat pel Camp Nou, molts han tingut aquests palmeros, molts han tingut aquests de jihihi, jajaja, viva la samba... Però quan no hi ha pas... És a dir, noms, els jugadors són fiesteros? Sí. Per exemple, els del Barça, per dir alguna cosa? Sí. No direm noms. No direm noms, però en general sí. Tu has fet de paparazzi i els has vist sortir tard i anar a entrenar... Molt. I de fet hi ha una normativa... Amb el que cobren, eh? A els entrenaments del Barça hi ha una normativa que, si tens entreno, que comencen a les 10 o 11 del matí, no comencen molt aviat, has de dormir com a mínim, em sembla que són 8 o 9 hores... La normativa. Has d'estar a casa ja, eh? I hi ha alguns que a les 5 del matí han tancat el Sutton i tenien entreno el dia següent. Has callat moltes coses? És a dir, si tu expliquessis tot el que has vist, per exemple, de jugadors... Bueno, Albert... Més d'un ja no estaria ara aquí. Bueno, tu ho saps. Jo ho sé. Tu ho saps. Jo ho sé. És una pregunta retòrica, jo entenc que m'ho preguntis, però tu ho saps. Jo sé algun nom que m'has explicat, però clar, no ho direm. De fet, hi ha alguns, com ho diríem, events o trobades? Trobades. Hi ha algunes trobades que han sortit a la premsa com trobades ocioesportives... Que no ho han acceptat. Que no eren tant. Que eren d'oci, també. Perquè a mi tampoc m'agrada molestar i ni ficar-me la vida dels altres, però sí que un s'ha de cuidar, perquè després de veure el desastre del Barça, potser algunes coses s'han d'entendre per què passen. Vinga, que tenen el vídeo de l'Àxel. A mi m'agrada, val? Després, opinió crítica. Anem a veure l'Àxel, va. És l'última cançó de l'Àxel Lesant, que s'ho està currant. S'ho està currant. Thank you.
Des d'aquí, ànims, que està lesionat, que encara no ha pogut començar la pretemporada amb el Gavà, que al final juga a futbol al Gavà. I vinga, molts ànims, d'acord? Us he de parlar de VR6. Sí. VR6, molt important, perquè quan comença a caure el cabell ja no hi ha res a fer. Exacte, 50 cabells al dia, és la clau. 50 cabells al dia i ja hem de començar a tractar-ho. És que es nota de seguida, a la pica, que anem per l'estrès. L'estrès, els nervis, provoquen molta caiguda de cabell. I és de... quan hem de començar a prendre VR6, Definitive Hair, millor producte anticaiguda de l'any. No ho dic jo, ho han dit els experts. Dues pastilles, per exemple, després de dinar, és el que ens recomanen, i després molts productes, com per exemple el xampú anticaiguda, hi ha mascaretes, hi ha absolutament de tot. Ho podeu aconseguir per a farmàcies del Corte Inglés, a farmàcies, a vr6definitive.com. Molt bé. Una darrera notícia, què tenim? Doncs mira, això sabem que es celebrarà Euro Junior, que això era una cosa que a mi de veritat em treia el son, perquè jo soc molt eurofan, i sabem que es celebrarà cada país des de casa seva, hi haurà 13 participants, però serà com, diguem, un festival confinat, perquè no quedaran tots a un lloc, sinó que cadascú estarà des del seu país representant Espanya, participarà, ho hem de dir, però serà una cosa
com ja veieu, cadascú des de casa seva, i en comptes de connectar per fer les votacions, doncs connectaran per fer les actuacions a cada país. Això jo crec que també el fet de ser nens ajuda perquè no vas com a un gran públic, sinó que estàs a casa teva, entre cometes, i bueno, és una bona solució per mantenir un festival. Deixem-nos ja d'Eurovisió. Eurovisió l'única cosa que ha servit és per demostrar que Espanya cau fatal a Europa. Sí, sí. Al final tu votes per proximitat. L'Eurojúnior hem guanyat, i quedem en tercera posició, i hasta primera. Però escolta, quan vas votar a l'Eurovisió a lo grande, la gent diu, estos no nos van a votar porque se voten los noruegos con los nórdicos, los dos con los... Per què ho emmascares d'un concurs de cant si només votes si et cau millor o pitjor un país? I hem demostrat, malauradament, que el nostre país cau bastant malament, perquè sempre quedem els últims. Però és que abans de les votacions ja saps quins punts es repartiran per país. Però saps què passa? El voto telefònico ja saps. Clar, però és que a sobre Espanya... No es voten ni Grècia ni Portugal. Sempre es diu que ens voten els països veïns. No ens fem il·lusions. Encara que portis en Julio Iglesias perdràs, Manel. En Julio Iglesias perds. O sigui, a mi quan Portugal ens dona un punt, em fa vergonya. Sí, sí, caiem molt malament, però després venen aquí a Mallorca, a Cádiz, a Canàries... Després venen aquí a estiuejar. Ara, però per dar-nos un vot... Jo crec que és enveja. És enveja. O 12 points... O no veniu més a Espanya a veure l'edat. Exactament. Quan feu guanyar Eurovisió, o no torneu aquí a la cervesa i paelles i el nostre sol. Però és que passa que a Espanya sí que ho fem. O sigui, nosaltres els donem 12 punts a Portugal i Portugal ens dona un punt per pena. Perquè som generosos. És que cada any ens passa el mateix, ens els creiem i després ens traïcionen. Som generosos. O sigui, sisplau, que tinguem cap a l'hora de votar Eurovisió i fem-ho bé. Fem-ho bé. Vale, explica'm què és el doctor Ri lipobase, perquè, atenció, és la liposucció de tercera generació. Hi ha molta gent que vol tenir resultats immediats amb una liposucció, i hi ha una liposucció de tercera generació amb el doctor Ri i el doctor Acuña, que estan a la Diagonal a Barcelona, aquí teniu el telèfon, i el que fa, crec que és emulsionar el greix, t'ho treuen i no tens gairebé... Bueno, és que no et quedes ni en ambulatori, marxes el mateix dia. Exacte, el mateix dia te'n vas cap a casa, hem de dir que és zero dolorosa, és a dir, que no patireu, és com una mica de calor que sentireu, però res a veure amb la resta d'intervencions, i com diem el doctor Ri i el doctor Alejandro Acuña, que és el millor de tot el sector, doncs el mateix dia podeu tornar cap a casa totalment recuperats. Ja no són les lipos aquelles d'abans, lipobàser, eh? Sí. Un nou concepte que podeu trobar. Escolta, hem acabat, ens hem quedat sense temps. Doncs no diguis, ja. S'ha acabat els episodis. Jo torno aquest vespre, a les 23 hores, aquí, amb el burrito de Rondeando. I ara, vamos, a perrear el burrito.